Avui coneixerem el municipi d'Esplugues de Llobregat i ho farem de la mà de l'alcaldessa, la senyora Pilar Díaz, que ens acompanya avui. Hola. Hola, molt bon dia, molt contenta que sigui al meu poble. Sí, no? Avui coneixerem el que és Esplugues de Llobregat, que ara mateix ens trobaríem al carrer Montserrat, un dels carrers més emblemàtics, podríem dir, d'aquí al municipi. Sí, jo diria el carrer emblemàtic perquè és un racó deliciós, com podem comprovar, i a més ens porta des del pont d'Esplugues a tocar de l'Ajuntament fins a l'Espai Corberó, que per nosaltres també és un espai molt emblemàtic. Parla'm més de l'Espai Corberó, perquè fa pocs mesos realment que forma part de l'Ajuntament. Sí, l'Espai Corberó està format per diferents espais i nosaltres el que vam adquirir és la Casa dels Secs. Encara de l'anterior propietat també és titularitat, tant la Casa Taller d'en Xavier Corberó, que sabem que és un dels escultors més importants del segle XX, un dels escultors catalans, espanyols, que tenia un gran impacte internacional. I aquí es va establir Esplugues, com no, i ho va fer amb el seu habitatge i també amb el seu taller. Per tant, doncs, carrer Montserrat ens porta aquí i aquí es van rodar una bona part de les escenes de la pel·lícula Vicky, Cristina, Barcelona, on en Javier Bardem, que era un pintor, era també un artista, desenvolupava aquí també la seva casa i el seu taller. Per tant, és un carrer que realment recull, no?, el que seria, com bé has comentat, l'Espai Corberó, també acaba en el pont. I què podríem veure més? O sigui, el visitant, si comencen aquí, en el carrer, què hi troba més? Doncs una mica per fer itineraris, depèn com arribem, però imaginem que arribem amb el tren, que arribem amb transport públic, que ens agrada molt. Arribaríem al pont d'Esplugues, jo suggeriria baixar-se en aquest punt i començar a pujar pel carrer Montserrat, aprofitar aquest espai que crec que ens inspira pau, tranquil·litat i és molt maco. Arribaríem a l'Espai Corberó, com explicava, hi ha una part que ara és de titularitat municipal i l'altra encara no ho és o no sabrem si ho serà, o de titularitat pública, però en qualsevol cas és un espai preciós on es va rodar una pel·lícula oscaritzada, i anem a petar al carrer Església. I per tant, doncs també, el carrer Església fa com un colze, és curiós, i quan ja girem, una vegada arribem al poliesportiu de les Moreres, això ens permetria poder visitar els museus. D'una banda, el Museu de Can Tintorer, que és un museu únic, de rajola de mostra, on tenim moltíssimes peces, i per nosaltres també és molt important perquè es mostra quin va ser el nostre passat ceramista, però just davant tenim l'antiga fàbrica Pujol i Baucis, on encara conservem forns. De fet, els forns d'ampolla són els únics que hi ha en tot l'estat, i allà es van crear i es van coure moltes de les peces que veiem en llocs emblemàtics del modernisme, especialment si pensem a Barcelona, com podria ser el Parc Güell o com podria ser el Palau de la Música, o podríem continuar. Per tant, jo crec que en aquell moment tant en Antoni Gaudí com els deixebles, com Puig i Cadafalch i Domènec i Montaner, es coneixien molt bé el seu camí cap a Esplugues. Per tant, d'entrada així, des del punt de vista d'espais molt emblemàtics, molt singulars, que no trobaríem en un altre municipi, i també de cultura, suggeriria aquests espais. Però tenim més coses. A veure, explica-me-les, així, una pinzellada. Tenim més coses. A veure, nosaltres, que és un municipi d'uns 47-48.000 habitants, amb 4,6 quilòmetres quadrats, un trosset que és com una sisena, setena part, és el Parc Natural de la Serra de Collserola. Tant és un pulmó per tota l'àrea metropolitana, i nosaltres tenim dintre un espai, un lloc molt emblemàtic, com és Sant Pere Màrtir. Sant Pere Màrtir i el seu entorn. D'allà podem veure la Gran Barcelona, en el sentit de la gran àrea metropolitana, una bona part de la comarca del Baix Llobregat, una bona part també de la pròpia ciutat de Barcelona i d'alguns municipis, jo diria ja del Besòs, que formen part de la comarca del Barcelonès. Veiem el mar, veiem la muntanya, és un lloc preciós. I també comptem amb parcs molt, molt importants, amb zones verdes. Nosaltres complim amb la recomanació de l'Organització Mundial de la Salut, això vol dir que som al costat de la parròquia Santa Magdalena, que també és molt maca. I clar, aquí suggeriria des d'un lloc molt especial, que de fet és un parc comarcal, com és el de Can Vidalet, també pensat en espais molt romàntics,
un espai verd preciós que combina molts elements i convidaria a les persones que ens escolten a poder-se llançar pels tobogans del Parc de la Solidaritat. Que és... Ah, que xulo! Sí, són uns tobogans enormes, a mi m'encanta fer-ho. Ho feia quan eren petits els fills, però ara he repetit amb la meva neboda petita. I a més és premi FAD, ha estat reconegut, és un parc a sobre de la B20, de la Ronda de Dalt, que és la B20, és un parc a sobre, de fet va ajudar a poder comunicar els barris de Can Vidalet amb el barri de Can Clota, barri Can Vidalet amb barri de Can Clota, el que fa també és cobrir per aquell pas la ronda, que és molt beneficiós, però sobretot tenim un grandíssim parc, on ens hem trobat gent de tot arreu, de Barcelona, el barri de Sarrià, o gent de la comarca, moltes vegades que passa gent, no només hi ha gent d'Espluga, sinó que hi ha gent que el coneix perquè surt referenciat amb moltes guies, que és important. I després dels parcs, que són reconeguts per la seva qualitat i per la seva quantitat, fins i tot per la nostra ciutadania, quan els hi preguntem, potser esmentaria també l'edifici de la Baronda, que va ser una antiga fàbrica, ho explico. Va ser una antiga fàbrica allà en el Parc dels Torrents, s'aprofitava l'argila i a partir d'aquí, quan ja va deixar la seva producció la dècada dels 70, va quedar abandonada, paralitzada, no van saber ben bé què s'havia de fer, bé, i un dels consistoris anteriors al nostre va decidir que s'havia de recuperar aquell patrimoni industrial, es va fer amb una determinada fórmula, i l'important és que tenim un patrimoni industrial que acull alguna de les peces de l'Angelina Alós, també per nosaltres un artista dintre del nostre passat ceramista, que és referència i de qui sentim molt orgull perquè va tenir per allà el taller, i de fet alguna de les peces guanyadores de la nostra Bienal de Ceràmica. I convido a la ciutadania, però convido sobretot a la gent que ha de venir a Esplugues, que no sap què fer, perquè com estem trufats per tantes vies de comunicació, sembla que som de pas i no ho som, perquè som una cruïlla de pobles, de trobada i de civilitzacions, doncs també suggeriria que puguin visitar aquesta antiga fàbrica, la Baronda, que ara és un espai de creació, un espai on tenim una part de les dependències municipals, però tenim empreses també que són de l'audiovisual, de disseny, etc. Els convidaria a entrar, ho poden fer perfectament, no han de demanar permís i podran sobretot veure aquestes obres d'art i aquestes obres de ceràmica tan maques que tenim. Doncs moltes gràcies, senyora alcaldessa, per fer uns 5 cèntims del que és Esplugues, però sobretot ens quedem en això, que és un municipi on hi ha molta cultura, molt a conèixer i molt a aprendre. Parlant doncs ara d'Esplugues de Llobregat, anem a conèixer un sector, un restaurant i un hotel, per si us entra la gana i també teniu ganes de quedar-vos aquí a dormir. Som-hi! Per conèixer la gastronomia d'Esplugues, hem vingut fins al Mendia, un restaurant que porta aquí funcionant al centre del municipi més de 25 anys, amb una història curiosa i una cuina casolana. Anem a conèixer el Vicente i el Miguel Ángel, que són qui gestiona el restaurant i qui cuina. Per explicar-nos la història d'aquest restaurant que el propietari, el Miguel Ángel, que porta molt de temps i que ha estat involucrat en tota aquesta història, però que ets el propietari des de fa poc. Bon dia, Miguel Ángel, explica una mica aquesta història. Bueno, doncs això va ser després de l'època del Covid, el 2022, quan vaig decidir de fer-me el carregat d'això, però portava ja 27 anys treballant aquí, llavors qui millor que jo per continuar amb aquest restaurant. Perquè explica una miqueta, això el restaurant va començar el 95? Sí, el 17 de maig de 1995. Però abans ja era una fàbrica de xocolata, com va ser això? Sí, primer era una fàbrica de xocolata, després va ser un magatzem de galetes, després van tindre el restaurant uns xinos, i després el 1995 el meu exjefe se'n va quedar amb això, i bueno, van arrencar doncs, aquest dia, el 17 de maig de 1995, i van començar una història nova aquí a Esplugues, al centre, i amb moltes ganes. Que clar, és un restaurant al centre d'Esplugues, llavors està
molt involucrat amb la societat d'Esplugues, ve molta clientela d'aquí, esteu molt adaptats al teixit de la ciutat. Sí, sí, és un restaurant, diguem, familiar, perquè ve molts veïns d'aquí molt a prop, moltes entitats d'Esplugues, aquí tenim al costat a l'Avens, que hi ha moltes entitats, també són clients d'aquí, i gent de molts anys, de tota la vida d'Esplugues. Llavors, aquí al centre, doncs vulguis que no, en qualsevol moment hi ha alguna celebració o algun event per poder vindre. Està molt a mà. I t'anava a preguntar, després ara anirem a la cuina i ho veurem una mica més de prop, però quin tipus de cuina feu aquí? Cuina d'una mica de temporada? Sí, correcte. O sigui, nosaltres fem cuina molt casolana, molt, molt casolana, i amb molt bona qualitat, perquè no comprem quasi res prefabricat ni preelaborat, o sigui, tot ho fem aquí. Llavors això és l'èxit de la gent que ve aquí, que és un dinar com si estiguessis dinant a casa, per a la teva taula del restaurant. I és un model que us ha funcionat sempre, durant més de 25 anys. Des del principi fins ara feu el mateix tipus de cuina. Sí, sí, o sigui, portem 27 anys, fem arròs de muntanya els dimarts i fideuà els dimecres i la paella el dijous. Això són plats que mai hem canviat i no els canviarem, perquè si algú funciona, perquè has de canviar. Però sí que et preguntaré, perquè hi ha molts restaurants o gent del sector que arran de la pandèmia potser no han canviat tot l'estil, però han evolucionat en algun aspecte o han modernitzat per aquí, han canviat alguna altra cosa. No sé si tu, que a sobre has sigut el propietari una vegada després de la pandèmia, si vas canviar alguna cosa que digui això ens està funcionant bé, o has dit això funcionava tal qual i no ho heu tocat. Sí, mira, nosaltres el que hem fet és incorporar nova tecnologia, per exemple, el tema del globo i el tema del tenedor, la forquilla, no? O sigui, són dues aplicacions que arrel de la pandèmia hem començat a treballar amb ells. Durant la pandèmia el tema globo ha funcionat bastant bé, però què passa? Que el volum de feina que tenim ara no podem donar abast amb tot, llavors hem d'optar per fer el millor aquí dins i deixar això a banda, o per nits que no hi hagi feina, que estiguem més tranquils, que sí que puguem fer elaboració per emportar, per endur a casa. Perquè va, llavors, arrel de fer global la pandèmia, va conèixer molta més gent al restaurant que no havia vingut, o eren clients de sempre, o com ha sigut una mica això? Sí, sí, gent nova, perquè clar, això va per ràdio, que Globo, doncs, imputa, diguem, a l'establiment. Llavors, potser tu estàs aquí connectat i tu pots estar a l'Hospitalet, o pots estar a Sant Just, o pots estar a Sant Joan d'Espí, i pot que et surti al restaurant Mendia amb el globo, no? Llavors dius, hòstia, doncs gent que mai havia vingut, doncs s'ha portat al menjar, ha dinat bé i han dit, ostres, doncs està bé. I per acabar, abans d'anar a la cuina, em deies que també heu implementat el tenedor. M'imagino que el restaurant, per com era un restaurant molt involucrat en Esplugues, del boca a boca, molt familiar, però gràcies a això també, al final, amb la tecnologia, no sé si heu obert una miqueta fronteres, una miqueta més. Bueno, sí, a veure, el tenedor va bé per al tema de si ho fas bé, tens bons comentaris, llavors això el que fa és una mica de publicitat, no? Perquè la gent quan va a un restaurant avui en dia, el que ha canviat molt és que tu busques a Google, restaurants Esplugues, no? I surten, doncs, 15 o 20 restaurants. Llavors, quan millor puntuació tens, la gent té més fiabilitat de dir anem aquí, que té bona puntuació, que té bons comentaris i segurament que dinarem bé. O sigui, això fa que tinguis una mica més d'altaveus i que la gent et coneixi més. Vale, doncs si et sembla, Miguel Ángel, anem a la cuina i veiem una mica com treballeu i aquests plans casolans de sempre. Vinga, molt bé.
Doncs després de veure la preparació, Miguel Ángel, aquests són alguns dels plats que més traieu, aquests ous trencats amb patates i pernil, casolà, casolà. Sí, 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 és un clàssic, que dius, uns ous, no? Però tenen el seu punt de, bueno, de que hi ha que fer-lo, i amb les patates aquestes, que són una patata agria especial d'hostaleria i que té molt bon gust, agrada molt a la gent, als nens, als avis, a tota la joventut, a tothom. Bueno, el foie doncs sempre és el foie, el pernil ibèric també, ja ho sabem, i la tòfona doncs li dona un punt de que no és molt, molt usual el tindre tòfona a casa, perquè és molt cara i bueno, li dona un punt. Després tenim la amanida de burrata, que està molt de moda, fa un parell d'anys. Abans era la mozzarella i ara és la burrata, que és un formatge a filo, i amb advocat i llagostins una vinagreta de mànec i també porta una mica de mangrana. Doncs també és una mica especial, així, exòtica. Que és, també agraden molt les amanides aquí quan... Sí, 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 molt de dieta mediterrània i molt de proximitat també tot. I després per... Bueno, abans d'anar al postre, diguem, estàvem allà a la cuina i estava la fideuà, que em comentaves, clar, fem arròs de muntanya dimarts, no? Sí. Fideuà dimecres, i us ha passat, a veure si en novembre, perquè portem fent el mateix 25 anys, no, perquè la gent ve dimecres i vol la seva fideuà d'aquí, d'Almèndia. Sí, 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 sí. Hi ha algun client que ve el dimarts perquè li agrada l'arròs, i ve el dimarts, li agrada l'arròs de muntanya amb bolets, costella i botifarra de porc, i ve el dimarts a menjar l'arrosset, i el que li agrada la paella que fem aquí, doncs ve dijous, o sigui, hi ha gent que, i la fideuà, doncs el mateix. I bueno, i sempre que també gent que potser no ha vingut mai ha tastat la fideuà i ha dit, doncs la feu molt bona i tal. I llavors ja sí que per acabar no podíem deixar-nos, si és un restaurant casolà amb una cuina tradicional, aquestes torrijas, sí, no? Sí, les torradetes de Santa Teresa, o sigui, fa molta gràcia, perquè hi ha gent que quan entra per la porta i veu les torradetes, abans de seure a la taula, ja sap el postre. Guarda'm una de torradetes perquè sé que s'acabaran. És un clàssic. I bueno, dona una mica de feina a cuina, però la veritat que la satisfacció de menjar tant el pudding casolà, com el flam casolà, com la crema catalana casolana, les torradetes casolanes, fruita de bona qualitat, doncs això és l'èxit del restaurant, no? Que funciona tot. Un bon servei, una bona cuina i neteja i relació preu-qualitat que estigui bé. Doncs... És el que hi ha... Doncs ja ho sabem, no? Un restaurant Esplugues casolà que porta funcionant més de 25 anys amb els plats de sempre i els aliments de proximitat és aquí a Almèndia, no, Miguel? Sí, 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 de veritat que sí. I avui hem vingut fins l'hotel Esplugues per conèixer una mica més el seu interior i per fer un trobo aquí amb la seva directora, amb l'Esther Terol. Hola, què tal? Com estàs? Hola, bon dia, encantada. Doncs et volia preguntar, estem a la segona planta i què és important d'aquesta planta? Doncs l'hotel Esplugues té 4 plantes, dues ja les tenim totalment reformades i dues que aquest any les estem reformant. A fi efecte de que després de 31 anys, a l'hotel Esplugues s'actualitzi amb el mercat que hi ha ara. Molt bé, llavors ara entrem a veure una de les habitacions. Vinga. Aquesta llavors és una de les habitacions que heu reformat en aquesta obra. Sí. I quantes habitacions teniu en total a l'hotel? 50. 50 habitacions. I totes són iguals, són diferents? Explica'ns una mica. Hi ha individuals, hi ha dobles de dos llits, dobles de matrimoni, i també tinc dues habitacions familiars, que estan pensades, doncs, això, per un matrimoni amb 3 nens, no? O 4 nens. I ara, ara que em parlaves de les famílies i del tipus d'habitacions, quin és el perfil de gent que acostuma més a venir a aquest hotel? Majoritàriament són gent de feina, tot i que en els últims 4 anys venen molts turistes. És estrany, potser pel fet de ser Esplugues, que vinguin tants turistes, però és que estem tan a prop de Barcelona.
i les comunicacions amb el fet del tram i és molt accessible de poder anar d'un lloc a l'altre. Perquè a quina distància estem de Barcelona una mica perquè la gent se situï? Del centre a centre, 6 quilòmetres. De l'entrada a la Diagonal, un quilòmetre. I parlaves del tramvia, també hi ha autobusos aquí a prop, hi ha moltes diferents varietats de transport per arribar a Barcelona? Sobretot és tramvia i bus. El metro encara no. Tot arribarà. I ara que parlaves de turisme, és turisme nacional o turisme estranger el que ve aquí? Estrangers. Anglès, francès i alemany. És el que més predomina. Tot i que cada vegada a l'oriental cada vegada venen més xinesos. És un mercat que s'està obrint. Per què esteu fent aquesta reforma de l'hotel? Doncs perquè l'hotel es va inaugurar el 15 d'octubre del 1991 i després de 31 anys s'han anat fent uns manteniments, però ara ja se li feia falta un rentat de cara important. I l'any passat vam fer 2 plantes i ara fem 2 plantes més. I quan teniu previst acabar aquesta reforma de les dues plantes amb les que esteu ara? Doncs el 23 de gener de l'any vinent té que quedar tot llest. és quan es tanca per vacances, és el moment de dedicar-li totes les energies per fer aquesta remodelació. I ara que estem aquí a la recepció i seguim caminant cap a dins de l'hotel, quins són els serveis que oferiu? Doncs no només evidentment el d'allotjament, sinó que també els clients poden esmorzar i sopar. O sigui, nosaltres, com el nostre tipus de client principal és el de feina, doncs es donen esmorzars i sopars perquè el client al migdia doncs està en el seu lloc de treball, no? Però tot i això, per grups esportius tenim les instal·lacions preparades per poder donar dinars pels caps de setmana quan hi ha competicions, i així ells poden fer la pensió completa d'esmorzar, dinar i sopar. I quin és l'horari que té l'esmorzar? De 7 a 11. Fem de 7 al dematí a 11 perquè el treballador esmorza d'hora. Clar. El treballador esmorza d'hora. I parlant d'horaris, l'hotel està obert 24 hores del dia? 24 hores al dia. I tanquem 3 setmanes a l'any, que és quan li dediquem el temps a les reformes i a les millores. Molt bé. I quan és la data que tanqueu aquest any? Cada any és per Nadal. Molt bé. És del 20-22 de desembre fins al 20-22 de gener, sempre. Per agafar forces per l'estiu, per la temporada alta? Per agafar forces per l'estiu, per la temporada alta, que des de fa 3-4 anys principalment són turistes europeus. Molt bé, Esther, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres.